Ja el tenim aquí. Habemus Estatut Marc. Bé, de fet, el que tenim és un acord signat entre el Ministeri i els sindicats no mèdics de l'àmbit de negociació. El que passi a partir d'aquí dependrà dels grups polítics que hi donin o no suport. Qui ja sabem que no dona suport i rebutja aquest estatut de dalt a baix és el personal mèdic i facultatiu. I no, ministre, no cola dir que els sindicats de classe també representen els metges, almenys no a Catalunya. Perquè sap què? El 98% dels facultatius afiliats a un sindicat ho són d'organitzacions professionals com la nostra. Així que comissions i UGT, com a màxim, representen i parlen pel 2% del col·lectiu. Ras i curt. Per cert, Metges de Catalunya, amb prop de 13.000 afiliats, és el quart sindicat català. I no ens referim només als sindicats professionals, no, a tots els sindicats. Som la quarta força sindical del país i a molt poca distància de la tercera. Ho diem també pel tracte que ens dispensen els actuals inquilins del Departament de Salut. La qüestió és que, amb independència del que acabi passant amb l'Estatut Marc al Congrés dels Diputats, el pacte s'ha fet a esquenes del personal facultatiu, sense comptar amb les seves demandes i, sobretot, sense establir un espai de diàleg veritablement representatiu del nostre col·lectiu. I recordem, hi va haver un moment que semblava que el Ministeri s'obria aquesta possibilitat. Què van fer els sindicats que diuen representar-nos a totes i tots? Amenaçar amb una vaga. Mireu, res del que expliquen és cert. Les guàrdies de 24 hores no s'acabaran. No hi ha un capítol específic pels metges. La jornada setmanal no s'iguala per tots els col·lectius i es redueix en unes meravelloses 3 hores, passant de 48 a 45 hores setmanals màximes. I la nova classificació professional situa al mateix nivell a una metgessa de família i a una infermera familiar i comunitària. La primera, havent fet una carrera de 6 anys i 360 crèdits. La segona, amb 4 anys i 240 crèdits. Que cadascú es tregui les seves conclusions. Però no tot són males notícies. La ministra Mònica Garcia va dir de manera molt clara que les comunitats autònomes són competents per regular condicions específiques pel personal facultatiu i millorar allò que es recull a l'Estatut Marc. Fins i tot poden promoure convenis mèdics. Ahora mismo las comunidades, como hemos dicho muchas veces, tienen la posibilidad de plasmar mañana mismo todas estas mejoras, antes incluso de que se aprueben en el Congreso de los Diputados. És a dir, ens va donar la raó en allò que hem dit des del primer dia. Si el Departament de Salut vol, pot introduir les millores que reclamem. És, un cop més, qüestió de voluntat política. Per això, els dies 16 i 20 de febrer, tornem a convocar vaga contra la nostra administració. I, òbviament, també participem a la convocatòria estatal de 5 dies, perquè també ens afecta. Perquè tothom pot fer vaga els dies que vulgui durant aquella setmana, amb el suport explícit de Metges de Catalunya. Companyes i companys, ens trobem en un moment molt important per a la nostra professió, probablement el més important dels darrers 25 anys. I ens interpel·la a tots, estudiants de medicina, residents, adjunts joves, adjunts madurs. De la nostra capacitat de mobilització, pressió i perseverança dependrà bona part del que puguem aconseguir. Escolteu, no és fàcil, no és còmode, no és agradable, però és això o resignar-se. I, sincerament, tot l'esforç que hem fet per arribar fins aquí, per ser el que som, mereix que lluitem perquè ens tractin de manera justa i perquè reconeguin el nostre autèntic valor social.